La vella Quaresma. La vella Quaresma és una dona bella i bona. La vella Quaresma cada dia es lleva a la mateixa hora. La vella Quaresma té 7 peus, porta una faldilla llarga i una camisa blanca. A la vella Quaresma li agrada menjar pa amb arengada. Un dia va arribar al poble un home disfressat que es deia Carnestoltes. Al Carnestoltes li agradava molt la festa i burlar-se de la gent. La gent del poble no anava a treballar i els nens no anaven a l'escola. A la vella Quaresma no li agradava la festa i va decidir renyar en Carnestoltes. A la vella Quaresma li costava posar-se tantes sabates. I a la vella Quaresma li costava caminar amb tants peus. La vella Quaresma va parlar amb en Carnestoltes i el va fer fora del poble. Aleshores, els grans van tornar a treballar i els petits a l'escola.